soc Charo Milian Torres, de Vilafranca, Castelló, i us explicaré el que eren les coquetes amb pell d'escurçó bullida. Se preparava, unes dones d'aquí també del poble, preparaven un ungüent per al tractament d'abscessos, cel·lulitis i paniculitis, que és la inflamació del gras de baix de la pell. El preparat consistia en agafar la pell de l'escurçó, bullir-la i el suc es pastava en unes coquetes de cera verge, que estava beneïda el dijous sant. Amb aquestes coquetes, en aquest ungüent, se preparava amb molt d'èxit curatiu per a utilitzar-lo en les mastitis d'origen puerperal, és a dir, mastitis després que la dona havia donat el part i donava la mama al seu fill o filla. Tenim l'exemple que a ma mare, precisament, Joaquina Torres Campos, li la van aplicar una coqueta d'estes, perquè després del segon fill se li va produir una mastitis en una mama i li van aplicar aquestes coquetes fetes amb l'escurçó bullida i no va caler intervindre quirúrgicament ni aplicar cap tipus de tractament amb antibiòtics, perquè la coqueta va produir l'efecte d'eliminar la inflamació. I això sempre ens ho va contar ma mare, que en el segon part li havia passat. Vull explicar-vos com la comare Rosa Andrés Febrer, una comare que banyava de Vilafranca, ens va contar fa molt de temps que per aquestes rodalies del riu de Molló i del Picayo s'administrava a les dones que tenien un part estacionari i no avançava, es feia un mejunje en la pell de ser verda, bullida en aigua, i a la dona que està en aquest estat se li feia prendre 2 gots. No se'ls deia què era, perquè segurament no se ho hagueren volgut prendre. I feia una acció com l'oxitocina, que accelera les contraccions del part i fa que el parir vagi d'una manera molt més ràpida. Això ho contava la comare, que ho havia sentit que s'aplicava en aquestes terres. I un altre dels remeis casolans de medicina popular que me contaven les meues ties, concretament Vicenta Torres Campos, que quan era joveneta li van aplicar a ella mateix va agafar l'erisipela, que és una inflamació de la pell, que se produïa molt enrogiment de la pell, etc. I moltes pelletes i picors. Li van aplicar un remei que consistia en una tortuga, la passaven, feien que la tortuga passara per damunt de la pell, la cara, els braços, sobretot les extremitats, que és on tenia la infecció, i li anava llepant i li anava eliminant les pelletes soltes que tenia i sobretot li procurava molt d'alivio per les picors que tenia. Aquesta és una de les històries que me va contar ma tia. I una altra, que quan se te feia un rodadí, que és una inflamació de la ungla per un repelet o per alguna cosa així, o per un enclavament d'ungla, escalfava una cep al foc, a la cocinilla econòmica d'entonces, sobre una paella, però sense oli ni res, escalfaven la ceba i després l'aplicaven la ceba envoltant el rodadí. I al cap d'uns dies desapareixia la inflamació. Vos vaig a contar com les dones d'aquí del poble feien una crema, un ungüent per al tractament dels cremats. La feien en carn de serp, millor si era serp verda, en oli d'oliva, fulles de saüc i cera verge. L'oli havia de ser sempre oli d'oliva. I fent una mescla es calentava i quan se triava la carn de l'oli ho colaven i ahir preparaven la pomadeta per a ser usada. Estava indicada el tractament d'aquesta crema
era sobretot per als cremalls de la pell, i sempre diuen aquestes dones que cicatritzava la pell abans en esta crema que en qualsevol altra pomada. Me dic Susana Deusdà Vicente, estem a Vilafranca, Castelló. I mos pots dir com fas la crema per a cremats? La crema de cremats consisteix, primer de tot, en buscar una serp que me la porten al mes de maig. No val qualsevol mes, pot ser al maig. Tinc d'anar a collir redra, flor de saüc i tinc que tindre cera verge. Tinc que ficar-ho tot dins d'una olla, que se't vaig fregint poquet a poquet, l'últim, la cera verge, i després colar-ho i ficar-ho en potets i ja tenim crema pels cremats, que és molt bona.